Molt bona nit, benvinguts al panorama municipal de Cervelló. Avui, 7 de desembre de l'any 2023, el darrer programa d'aquest any i també un programa enmig d'un pont, un pont festiu, que més que un pont és com un aqueducte, però que nosaltres estem aquí i, per tant, a més, avui, sempre com a bona companyia amb el senyor alcalde i, a més, amb un convidat especial que ara els hi presentarem. Molt bona nit, senyor alcalde. Molt bona nit. Què tal? Doncs contents, no perquè sigui l'últim programa, sinó perquè al final les festes nadalenques a mi m'encanten personalment. I són moments també de família, d'amistats, de retrobaments, de desitjos. I la juerga que porten a Cervelló aquests dies ja, no? Sí, nosaltres hem celebrat la Fira de Nadal, vam fer un torneig solidari també molt bonic d'escacs i tenim preparades ara una sèrie d'activitats, algunes nadalenques i altres no, però que després, si vols, podem anar comentant. I tant, no ens ho perdrem. Bé, tenim un convidat especial, molt bona nit, senyor regidor. Bona nit. En Manel Sanguino, regidor. A veure, vostès saben que abans dèiem regidor d'urbanisme, doncs ja està, ja més o menys tothom ho sabia, però ara avui en dia la cosa ja no és regidor d'urbanisme. Vostès quan fan una targeta ja tenen que fer una targeta apaïsada, no? Una targeta molt gran. Un cartell, no? Medi ambient, via pública, equipaments, serveis... Vostè ja s'ha adonat de la feina que té? Sí, la veritat que sí. Però bueno, va bé. És veritat que els pobles, al final les estructures dels ajuntaments pràcticament són iguals a tot arreu, però els pobles petits tenim menys regidors, per tant al final has d'assumir més responsabilitats i no tens menys feina que els pobles grans, això també ho hem de dir. Que sembla que no, és un poble petit, no, un poble petit al final es multipliquen les feines, es multipliquen les funcions, es multiplica la feina, però bueno, per això estem, no? Sí, i tant. Bé, anem a parlar una mica també dels temes de la regidoria del senyor Sanguino. Via pública és potser una de les que vostè quan va caminant pel carrer, vostè senyor alcalde, és potser el que més demanda, no? Que aquí hi ha una rajola que s'aixeca, que aquí no s'aparca bé, que aquí tindrien que canviar el sistema. Hi ha molta demanda en una població per part dels veïns? Hi ha molta demanda perquè a més s'han multiplicat els canals, jo he començat a parlar però després li passem la paraula, s'han multiplicat els canals de comunicació amb els veïns, cada vegada hi ha més proximitat. Primer, moltíssims veïns ja tenen el nostre telèfon directament. Llavors, el WhatsApp funciona molt bé. Tenim els correus electrònics, tenim l'Instagram i el Facebook, que també ens arriben coses. Tenim després un canal de WhatsApp, CerveWAP, que també pots enviar informació i donem resposta. Després, les instàncies normals, trucades de telèfon, reunions que fem també amb les juntes de veïns, i d'aquí surten moltes coses que s'han d'arreglar si la llista és intervenida. Per això no sempre contestem o som els més ràpids del món, perquè tenim també una brigada que ens agradaria multiplicar, però al final tenim els recursos que tenim, però a poc a poc anem solucionant els problemes, això sí, i intentem donar resposta a pràcticament tot. Clar, vostè com a regidor es troba en una població en què hi ha un casc, diguem, central, i després hi ha urbanitzacions. 15 urbanitzacions. 15 urbanitzacions. Això què suposa per una regidoria? La veritat és que és més complicat, perquè les urbanitzacions requereixen de molta inversió i a poc a poc anem millorant el tema. Ara estem a la il·luminació, que canvien a LEDs, i que canviarem tot el municipi, o sigui que serà un treball molt... que comencem el dilluns que ve. Ja hem començat, l'any passat vam començar una urbanització en Campí, hem fet aquesta setmana un parell de carrers molt llarg, el camí de Santa Maria, i el dilluns començarem a Camp Paulet, les Rovires, o sigui que començarem a treballar força. Sí, però és veritat que és un poble molt... 100 quilòmetres de carrers i és complicat. 100 quilòmetres de... Els recursos que tenim. 100 quilòmetres de carrers, 115 de canonades i de cables, ja no et dic. Però és veritat, les urbanitzacions tenen casuístiques diferents, a més, i algunes tenen mancances més importants que altres. Llavors també prioritzem en funció de com estan. Per exemple, Camp Pila van prioritzar en temes d'il·luminació perquè tenien problemes realment elèctrics i que algunes connexions que s'havien fet en el seu moment estaven mal fetes i hi havia risc d'enrampades en alguns fanals. És una urbanització antiga? És de les antigues? Bueno, totes més o menys són antigues. Són de la mateixa època. Sí, però per exemple, si parlem d'aigua,
doncs, Torrevileta serà una prioritat. Ja tenim el projecte per actuar sobre ella, però també és una prioritat. En temes de recepció, doncs, vam treballar molt amb Puigmontmany. Vull dir, cadascuna té unes característiques diferents i intentem actuar d'una manera singular i específica amb cada organització, com el mirador, que estem intentant arreglar ara les canonades i tot l'asfalt, però després intentem tenir projectes globals que serveixin per totes. Per exemple, el que deia el regidor, el Juanma, jo li dic Juanma, que és el canvi a LEDs de tot el municipi, que farem totes les urbanitzacions i el nucli urbà. Tenim un projecte a més llarg termini, tenim un estudi que fins a 2045, m'anava al segle passat, doncs es canviaran totes les canonades que tenim d'aigua, de fibrociment, més a prop, doncs tindrem tots els col·lectors fets en aquest mandat. Vull dir, hi ha coses que són a més llarg termini, perquè no tenim capacitat econòmica, i hi ha altres que, en canvi, doncs intentarem solucionar-ho en pocs anys. Bueno, parlàvem dels col·lectors. Amb el tema de l'ACA, quan va treure aquesta llista de pobles que se'ls escapava l'aigua, que hi havia una pèrdua d'aigua, aquí hi ha una explicació i probablement una miqueta de picar una mica la closca també a la mateixa ACA. No sé com està en aquest moment, si per part de la Generalitat o de l'ACA mateix hi ha hagut col·laboració per arreglar aquelles coses que tenien que haver arreglat i que no estaven. Com ho té? Sí, vols, tinc quatre coses i tu... Sí. Mira, és veritat que nosaltres, com a despesa per habitant, la tenim molt alta i som segurament de l'àrea metropolitana el número que surt com més, que gastem més litres. Per això també té trampa a l'hora de comptabilitzar, perquè nosaltres durant molts mesos hem estat donant aigua a Vallirana, perquè tenen alguns pous els tenen secs, i llavors tenien una demanda i venien i agafaven en camions cisterna de les nostres boques. Després també hi ha un sector de la Palma de Cervelló, que es diu l'Aristot, que això està connectat directament a la xarxa de Cervelló. Això es comptabilitza com a despesa d'aigua dels habitants de Cervelló. Per tant, la despesa no és real. Això ho hem explicat, però al final els números no es resten. I a banda també tenim una... És veritat, tenim una xarxa que és molt antiga, que estem canviant, i per això tenim un projecte, i que hauríem començat a canviar-la ja fa 4 anys si no s'hagués retardat la licitació que ha de fer l'àrea metropolitana, perquè l'àrea metropolitana és la competent en fer la licitació de l'aigua. Si hem estat 4 anys, jo considero que hem perdut els que ja estem en pròrroga forçosa, i que segurament, si s'hagués fet la licitació fa 4 anys, hauríem començat a fer inversions. Per sort, ara ha canviat la direcció també de medi ambient a l'àrea i s'han posat les piles i estan treballant de valent, i jo penso que a principis de l'any vinent tindrem uns plecs que garanteixin que hi hagi les inversions que necessitem municipis, sobretot com nosaltres, La Palma, Corbera, municipis que som de muntanya, que en el seu moment es van fer unes canalitzacions que avui en dia no aguanten, perquè hem de tenir en compte també que hi havia urbanitzacions que eren segones residències. No vivia tothom. Llavors, la necessitat d'aigua o els usos de les canonades dels col·lectors no eren la pressió que tenia ara. I tot això s'ha d'actualitzar. I ho tenim estudiat, ho tenim treballat. Hem demanat a l'Agència Catalana de l'Aigua, a l'ACA, també les ajudes que han sortit com a subvencions. Hem demanat el màxim, que eren 300.000 euros. Vam trucar l'altre dia perquè tenim pressa ja per començar a treballar i a fer actuacions. I ens van dir que estaven una mica col·lapsats i que fins al febrer-març no tindríem el resultat de la concurrència aquesta competitiva. Mentrestant, què fem? Doncs actuacions puntuals, que tenim a la Rambla, tenim a diferents punts que estem intentant arreglar col·lectors i canonades que si no ho arreglem ja, doncs tindrem problemes de veritat. Perquè hi ha algun mecanisme per poder aquesta aigua que s'escapa la recollir? No, en principi no. L'aigua es perd quan tenim una fuita, és un problema. Però bé, anem ràpid, tenim una empresa de manteniment, Sorea, i la veritat és que treballen, al moment ja estan treballant, i sort que tenim al poble, que gairebé deixem a ningú sense aigua,
Tenim un poble que està molt trençat, les línies, i pots tancar d'una part del poble i donar servei per un altre costat, i va bé per poder fer reparacions, però bueno, tenim problemes de... Sí, i ara en el projecte que tenim fet, el que volem posar també és més reguladors d'intensitat, perquè per exemple ara una de les coses que heu fet és baixar la pressió de l'aigua, perquè bueno, a menys pressió, menys despesa també, ho estan fent a tot arreu, també sortia aquests dies als mitjans de comunicació que Barcelona també havia baixat la pressió, fins a uns límits que, a veure, que s'aguanta bé, la gent no s'acaba d'adonar, hi ha una rebaixa en el consum. El problema aquí és tancar l'aixeta, o sigui, les canonades, i deixar, per exemple, fer restriccions a la nit. Si tu tanques l'aigua perquè no passi i després obres, hi ha una cosa que es diu efecto ariete o no sé què. Golpe de ariete, que ens ha passat moltes vegades a Cervelló, que quan obres, trenca per 5 o 6 llocs diferents per la pressió. És terrible, cada vegada que fem... Les canonades són antigues. A vegades repares per un lloc i es trenca per 5 més. I sovint els veïns no ho acaben d'entendre, per això ho acabeu d'arreglar. Tenim la xarxa que tenim, per això el pla d'inversió aquest que tenim, que és a prop de 13 milions d'euros, s'ha de fer en molts anys i amb una inversió externa, perquè nosaltres ara mateix no en tenim capacitat. Esperem que es faci una bona licitació en aquest tema, perquè la necessitem. Sí? Esperem que sí, la farem bona. Bé, parlàvem de la substitució de l'enllumenat per LEDs. La finalitat del LED quina és exactament? Baix consum? Perquè clar, estem parlant en molts llocs de les plaques, no sé si això... és independent de tenir plaques o no tenir plaques, o pots tenir plaques i LEDs i al final d'allò... S'ha de sumar tot aquí. S'ha de sumar tot. No, la veritat és que a part que la il·luminació és molt millor i té menys contaminació lumínica, tens un estalvi d'energia molt important, molt important. És una tecnologia diferent que a partir d'una certa hora de la nit, a les 11 de la nit, pots baixar la intensitat de la llum a un 70%, o sigui, que és quan ja no hi ha carrer o no hi ha tant trànsit, i això sumeix a l'estalvi, no? O sigui, que la tecnologia és molt millor. Hem de fer un càlcul, perquè clar, ara s'està canviant, jo suposo que el primer trimestre de l'any vinent tindrem un percentatge de canvi important ja, i al llarg de l'any vinent farem un estudi ja real del que suposa d'estalvi. Ara s'han fet uns càlculs, a veure, provisionals, que estimaven, els enginyers estimaven que ens podíem estalviar entre 500 i 600.000 euros. Bé, si això és veritat, que espero, això és molt important, perquè això ho podem derivar a actuacions a via pública, o a jardineria, o als serveis que cada vegada pugen més, no? Escoles bressol, servei d'atenció domiciliària, el servei socioeducatiu, la nau... Hi ha tantes despeses a tants llocs diferents que aquests diners ens vindran de conya. Hi ha el pressupost que s'ha fet d'ara del 2024, no sé si el tenen ja aprovat o està pendent d'aprovar. Està treballant. Preveu aquest estalvi? Es preveurà aquest estalvi o encara és molt d'hora? Hi ha una previsió, però som molt prudents nosaltres a l'hora de posar... És com quan... Quan van canviar el tema de les plusvàlues als ajuntaments, que va suposar que... Els ajuntaments feien uns càlculs molt alts i nosaltres havíem estat molt prudents i a nosaltres no ens va afectar, per posar un exemple. I aquí som sempre molt prudents a l'hora de posar el que suposarà de despesa. O sigui, fem un mix, si ens han dit 600, no posem tot els 600.000 euros, evidentment. Esperem més, volem ser realistes, no volem després tenir dades que no són les correctes. El pressupost ho estan treballant ara, de fet estem treballant i mirant també amb els diferents grups municipals a veure si hi ha més propostes, intentar arribar a punts d'acord i si ho aconseguim, jo no sé si a finals de desembre o al gener podrem portar-los al ple i si podem pactar coses l'aprovarem, si no, prorrogarem. Senyor regidor, també en la seva àrea està la competència de medi ambient. Sí. Tela, també. Tela, no? En boga, o sigui, en el top 10 de l'actualitat, no? Què suposa des d'una regidoria avui en dia tenir que replantejar tot el tema del canvi climàtic i aplicar solucions? Estem treballant en diversos projectes, no?, amb els tècnics, per a veure què podem fer, perquè tenim una massa forestal
impressionant, o sea, molt gran. I bueno, hem de donar-li una volta, a veure si fem alguna idea de fer franges i plantar que no siguin el pi negre aquest, que no serveix de molt, i bueno, a veure si podem ahorrar i estalviar també, que bueno, aquest pi també el que fa és molta aigua, necessita molta aigua per viure, i així les fonts, la riera... I en cas d'incendi és com són bombes... És complicat. Són bombes Rafimo, no? Sí. Quan parles amb el Departament de Protecció Civil i Bombers, per ells no són pins, és combustible. Parlem de combustible. Això que diu de les franges és molt interessant, perquè és un projecte que estem intentant treballar amb la Diputació, que ja no serien les franges de protecció contra incendis, que ja estan a punt de passar, i ja... Serien entremig. Estem buscant en llocs de tota la massa forestal que puguem fer alguna franja i que puguem replantar coses que ja teníem en el passat, per exemple la vinya. I fins i tot havíem mirat les determinades espècies que ja teníem en el passat per recuperar-les. Bueno, és un projecte que no està molt avançat, hem començat a treballar-ho, però jo penso que podria estar bé de cara al futur, perquè és veritat que la gestió forestal és molt difícil quan els boscos són privats, i el 90% dels boscos que tenim a Cervelló són privats. Bé, a Cervelló i a la majoria de poblacions, excepte Begues, que tenen una massa forestal municipal molt gran, la resta de municipis pràcticament tot és privat. I aleshores, quan han de fer això, per aquí seria bo que passés una franja, és a dir, suprimir arbrat, deixar allò... Sí, hem d'arribar a acords. Acords amb el propietari. A moltes bandes, hem de parlar amb bombers, hem de parlar amb protecció civil també, hem de parlar amb la Diputació, amb Medi Ambient, amb els propietaris, per intentar aconseguir franges. Mira, aquí seria interessant perquè ens aturaria un incendi i venir del Puig de Vicenç, per posar un exemple, o de la Ria de Santa Maria. I llavors hem de detectar aquests llocs i a veure com ho gestionem. Bé, jo penso que serà un projecte molt bonic. Hi ha hagut incendis puntuals, però l'incendi més gros que vostès recorden a Cervelló... Sí, bueno, que jo recordi, no estàvem nosaltres governant encara, perquè jo me'n recordo que vaig anar de voluntari a l'Ajuntament perquè necessitaven gent, que va ser un que es va iniciar a Vallirana i va tocar a Cervelló per poquet, a la zona del Puig Vicenç, tota aquella banda, però afortunadament el van aturar a temps, abans que entrés en tota la vall de Can Riera, de Can Valent, tot allò, perquè hauria estat terrible. Després hem tingut conatos en alguns punts, a Granja García, sobretot en Sant Joan, a Granja García, al nucli urbà, tirant cap a la Rubí, però la veritat és que tenim una sort impressionant. Primer, tenim un cos d'ADF i de Protecció Civil que actua immediatament, més la nostra policia. I estem tan a prop de Barcelona que ràpidament venen aquí moltíssimes dotacions. En pocs minuts tens aquí helicòpters, hidroavions... L'últim incendi que vam tenir a Granja García vam tenir 25 dotacions de bombers. Això et passa allà al Pallars i fins que arriben tantes dotacions els hi ha cremat mitja muntanya. Aquí tenim aquesta sort d'estar al costat, que vivim enmig de la muntanya però estem al costat de Barcelona. I senyor regidor, amb el tema de medi ambient, una de les coses és la preservació moltíssim, no solament de l'arbrat, sinó també dels rierols i rieres que hi ha a Cervelló, no? De les que molta gent quan passeja per les muntanyes o fa les seves excursions i tal, va descobrint, no? Sembla mentida que aquí hi hagi aquesta riera amb aigua i tal. Això què suposa per l'Ajuntament, aquesta conservació? Bueno, des de l'Ajuntament fem petites actuacions, perquè les rieres també depenen de l'ACA i, ells fan les actuacions més grans. Però bé, anem mantenint, i sobretot les fonts, intentem mantenir fonts, i ara hem descobert alguna font que feia molts anys que estava amagada, i ara mirarem de descobrir-la i de poder fer. Però no raja aigua. En aquesta no, però tenim algunes que sí que raixen aigua. I en algunes aigua, bueno, no es pot veure, però bueno, que està... Clar, és que el paisatge natural ja proporciona molt hidràulic, molt hídric. Jo té molta aigua. De fet, a Puigmontmany tenim problemes en aigua.
cases de que surt del terra a l'aigua, i mira que estem en moments de molta sequera. Parlant d'això de les fonts, estem treballant amb persones del poble, d'aquells que han mamat el poble tota la vida, per tenir identificar totes les fonts que tenim i que hi havia en el passat a Cervelló, les que s'han tapat i les que encara estan funcionant. I déu-n'hi-do les que estan sortint, perquè hi havia un primer catàleg que havia fet el cronista del municipi, que és el Josep Maria Jurba, i ara estem fent com un nou catàleg de fons del municipi, i si al principi teníem unes 40 i pico identificades, ara tenim més de 60. I llavors jo penso que això acabarà convertint-se en un llibre o en un catàleg que puguem donar a les escoles o a la gent del municipi o als visitants. Perquè fer excursions per visitar-les, la veritat és que és molt maco. I completant el que deia de les rieres, al final no deixa de ser una il·lusió i un projecte llarg el recuperar l'aigua, i serà un bon pas, que jo ho he comentat en algunes ocasions, quan Vallirana es pugui connectar a Aigües del Ter Llobregat, que s'està treballant, i quan es pugui connectar, jo espero que es pugui recuperar els freàtics de determinades fonts i urgències que tenim en capçalera, no? Algunes a Vallirana i altres a Cervelló, i que pugui baixar una mica d'aigua, perquè, ostres, és que fa 40 anys baixava aigua per la riera. És que mirem fotos, és que no estem parlant de fa 3 segles, estem parlant d'uns quants anys de gent del poble que ha après a nedar, companys que surten a córrer amb mi, que ha après a nedar en alguns tolls, que pescaven, i és que és una pena que s'hagi perdut en tan poc temps. Una de les meves competències de la seva regidoria són equipaments. Equipaments, sí. Equipaments municipals, però no sé si també les escoles també ho consideren ja com alguna cosa que també... També, a les escoles també... Vinga, les escoles municipals que són de la Generalitat, vinga, va, cap aquí, no?, que també fem un manteniment. També ens toca fer el manteniment de les escoles municipals. Ara que es parla molt del tema dels sostres, d'aquests equipaments on ubicar plaques fotovoltaiques, el vocabulari cada vegada, jo de veritat, després de 30 anys fent programa i al final crec que hi ha coses que no en parlàvem fa, i ara fotovoltaiques, les plaques solars, que això, a més, suposa també per fases, però una inversió força interessant, no? Bé, nosaltres ara tenim una inversió que vindrà de l'ajuda de l'àrea metropolitana, de l'AMB, que és posar plaques a la caserna de la policia i a l'escola Santa Maria. En principi començaran per aquí. I després tenim un projecte, l'ESCO, que és un conveni per posar plaques a tot el pavelló municipal de Cervelló. I això anirà molt bé per també estalviar i l'energia que necessiten aquests equipaments poder fer-la amb plaques solars i estalviar més. Pensem molt en la llum, no? I a l'Ajuntament també tenim un projecte. Sí, aquest projecte ESCO, que ve de l'àrea metropolitana, és un projecte comunitari que es posarà en diferents municipis i que és molt interessant perquè d'entrada l'Ajuntament no fa la inversió, sinó que la fa l'empresa que les posa, i això revertirà en l'Ajuntament en uns quants anys. Es va fer un estudi i hi ha diferents municipis de l'àrea metropolitana que ens hem afegit en aquest projecte. A banda del que estem estudiant, d'intentar, no sé si serà possible, però estem intentant que aquest mercat tots els equipaments municipals tinguin plaques fotovoltaiques. Tenim la sort que som un municipi que està molt ben orientat, pràcticament les urbanitzacions i el nucli urbà, els equipaments estan ben orientats i tenim sol, molt sol. Moltes hores de sol, sí. I llavors això ho hem d'aprofitar, igual que s'ha posat ara també una fotolinera ja a la porta de l'Ajuntament i una electrolinera. Ara, electrolinera, i ara en el primer trimestre, si va tot bé, posarem una foto linera delante de Ceragua, també. Foto linera. A veure, de cara als usuaris, la gent que té un cotxe elèctric, una moto elèctrica, poden anar amb aquests postes de fotolineres o el que sigui? Sí, poden anar. La electrolinera el que fa és agafar l'electricitat de la línia, de la red, i la foto... No, electrolinera agafa la línia de la red, i la fotolinera és com plaques solars. O sigui, durant el dia pots carregar el cotxe amb... La càrrega és més lenta. És lenta, però bueno... Com la posem a Celaqua,
que has de passar més hores al gimnàs fent peces o nedant perquè es carregui el vehicle. Mentre el cotxe es carrega, la gent es posa... Però clar, estem parlant de dos. Amb la demanda que hi ha a nivell de ciutadania, que precisament és un dels problemes dels cotxes elèctrics, les motos elèctriques, potser a Cervelló no és molt problema perquè hi ha cases unifamiliars i això és més fàcil, però clar, no tothom viu en cases que poden tenir potser una instal·lació d'aquesta mena. S'està pensant en posar més postes d'aquests? Et dic el que penso personalment, que és impossible. És que és impossible. Sortim de Cervelló, perquè Cervelló, efectivament, és fàcil. Hi ha moltes cases, la majoria vivim en cases. Tu al garatge et poses una instal·lació, et carregues i a més pots tenir plaques i durant el dia... Ara anem a Hospitalet. Però com pots posar carregadors? Primer que no tothom té pàrquing. Però i la gent que està fora, si han de carregar cada dos dies o cada dia, depèn de com faci servir, és impossible, no? És que a més, si tothom carregués, és que no tindríem electricitat suficient. Jo és el que penso després de parlar també amb amics, enginyers, etcètera. No sé, la solució ha d'anar per una altra banda. Això suposo que és provisional. O s'inventen una altra cosa, perquè és veritat que això, deies de les paraules, és que avança tot tan ràpid que igual s'inventen. Anirem a la pila d'hidrogen. Sí, jo penso que estan treballant molt, alguns enginyers que conec de la SEAT i de la Nissan, per exemple, diuen que estan fent unes inversions tan grans en avançar en el tema de l'hidrogen que pensen que anirà per aquí el futur. Clar, perquè és que no hi ha... És impossible. No hi ha carregadors suficients, postes d'aquests, no? No serà com les benzineres, que et vas trobant benzineres com bolets i ve un camió, un carrer, i pum, se'n va i la gent es va servir. I carregues en un moment, però si carregues... El temps de la càrrega elèctrica és una miqueta més lenta i més complicat. Clar, perquè l'alternativa de la bicicleta... A Cervelló... Les elèctriques poden anar bé, no? S'ha avançat molt en carrils bici i tenim plans per això, per connectar-nos amb Molins, amb Sant Vicenç, amb Pallejà i diferents urbanitzacions. Però hem de pensar que, clar, si vols pujar al Mirador, a Can Tres, a Can Paulet, Puig Montmany, Torre Vileta, Granja Garcia, mira que estic dient unes quantes, Mare de Déu, el que has de pujar, el que has de pedalar, si no tens una elèctrica, si tens una elèctrica ja pots carregar-la bé, perquè... A Cervelló surts de casa i ja és... Sí, és la... No sé, sortir i ja és cap a dalt. Té coses molt bones, perquè estem a la muntanya, però té coses dolentes. En aquest cas, doncs mira, la mobilitat sostenible és difícil, D'entrada, el que necessitem és connectar-nos entre les urbanitzacions, que ja hem parlat moltes vegades també, que tenim un pla a llarg termini, sobretot per recursos econòmics, per això és a llarg termini, per intentar que totes les urbanitzacions estiguin connectades entre si i amb el nucli urbà. Tenir com panell d'abelles, una xarxa que ens connecti per vianants, per bicicletes, per un transport sostenible, perquè tot es va pensar en el seu moment pel vehicle. Al final, si vius en una urbanització, depèn de quan sigueu a una casa, necessites més d'un cotxe. Però a vegades la urbanització està molt a prop del nucli urbà i llavors igual per anar a l'escola ets petit, però per anar a l'institut, que ja ho fan alguns, doncs pots baixar en patinet, o pots baixar en bicicleta o pots baixar caminant. Per això necessitem aquestes connexions, perquè no totes estan connectades encara. Jo penso que serà un projecte també molt bonic i que tindrà recorregut perquè cada vegada tenim més consciència, la ciutadania cada vegada tenim més consciència d'agafar la bicicleta o d'anar caminant als llocs, que no hem d'agafar el vehicle per tot. Una cosa molt útil que han fet a Cervelló ha sigut aquest pas, que vulgarment la gent diu el passeig del colesterol, que és allò de quan puges a Santa Maria, que hi ha aquell camí i tal. Hi ha més llocs que s'hagi fet aquest tipus de passeig, que és tan agradable i que bé, tu fas cames i el que vulguis i va bé pel colesterol, però vull dir que ajuda moltíssim a la mobilitat de caminar pels llocs, no? Puc? Sí, i tant. No, perquè... Sí que hi ha un camí que està a més, que és el camí del Baix... Hi ha diferents camins que porten per el Baix Llobregat, que porten fins al mar, des de Montserrat.
Hi ha un eix, que hi ha dos eixos que passen per Cervelló, i un, per exemple, que passa per el nucli urbà, ens connecta amb Can Romagosa, i que és un camí que tenim un conveni amb els propietaris i que per allà és bastant planer, i això també, li podem dir una altra ruta del colesterol, una ruta de caminants, de passejadors, d'esportistes, un camí saludable. I després tenim un projecte molt xulo que començarem ara i que tenim des de fa anys també que s'ha estat treballant, que és la connexió de la Rambla amb la Riera de Cervelló i amb els Horts del Puig Roig i amb tota la zona que ens connecta de la zona monumental, del castell, etc. Això serà com un eix verd també, perquè al final no deixarà de ser la Rambla verda. Des de l'Ateneu tenim la Rambla normal, Ateneu, i després començarà una Rambla verda, on està el torrent de la Maladona, que ens connectarà també a través d'una passera a l'altra banda, que és tot natura. Jo penso que això, en el moment que estigui, serà un punt de connexió amb la zona natural, amb la zona verda, que ara mateix no té continuïtat. No té continuïtat perquè la riera està molt profunda, afortunadament, perquè així quan plou molt no tenim riscos d'inundacions. I també ens connectarà amb el camp municipal d'esports, ens connectarà amb Can Castany i Can Pi, amb Santa Maria, amb l'escola Santa Maria de Cervelló també. Vull dir, que serà com una anella verda que aconseguirem amb aquesta passera. Però això que jo ja l'he sentit, molts programes que acabem a l'estiu, acabem al parc de la Timba, des d'allà vostè sempre m'ho explica. Sí, però no ho hem pogut fer fins ara perquè també és veritat que... Però vull dir que això ja... Hi ha alguna data en què això es vegi? Mira... Ho estan a l'imaginari. Per què no s'ha fet? No s'ha fet perquè era de les primeres coses que teníem als programes electorals quan vam entrar, però també vam veure que hi havia necessitats més importants. I llavors fer els col·lectors de Can Paulet, de les Rovires, de Puigmontmany, el que estem fent ara a Can Tres, tot això era prioritari. Canviar les LEDs, les inversions que hem anat fent, reparacions d'aigua. Hi havia unes prioritats molt grans. Però ara ja comencem a veure la llum al final del túnel i llavors hem tornat a agafar el projecte aquest, que ja el teníem fet, el primer estudi. Ens agafem a una convenció també de l'àrea metropolitana que vam agafar del mandat anterior però que ens han conservat, que són a prop de 300.000 euros. Llavors, amb una part que posem nosaltres, això ja comença a veure's la llum. De fet, una primera actuació d'aquesta... O sigui, una primera part d'aquesta gran actuació la farem en els propers mesos, que serà ja la connexió de la part de l'Ateneu pel camí de Santa Anna fins al torrent de la Maladona. Aquí ja farem com un pas de vianants gegant per fer més amable la transició cap al torrent de la Maladona. Jo... Espero que en aquest mandat això estigui fet, perquè és de les coses que més il·lusió personal em fan. Hi ha coses més urgents, hi ha coses més importants, però això és una cosa molt bonica que ens aproparà més a la natura i sobretot a la gent que té dificultats de mobilitat. Gent que ara hem de baixar pel pas de la Resclosa, tornar a pujar, ho tindran molt més fàcil per arribar a la Font del Puig Roig, per agafar tots els camins. Jo penso que serà una cosa molt bonica. Serà una obra molt aparatosa o...? No, en principi volem respectar... Al final, tota aquesta zona volem que no sigui un parc urbà, sinó que sigui més un parc natural. I llavors la passera, en principi, no és fàcil de fer-la, perquè han de ser empreses especialitzades, però tampoc ha de ser complicada, perquè no deixa de ser una passera amb dues potes. Ja tenim una pota, que no era propietat municipal, una pota la tenim ja amb el permís dels propietaris i l'altra signem la compra abans d'acabar l'any. O sigui, que és una de les coses que hem trigat molt també. Això que trobes un espai que és privat, però que no és d'un privat, que és d'una família, que són molts hereus, els has de trobar a tots. És que a vegades les coses més senzilles, al darrere hi ha unes complicacions burocràtiques i d'hipaperam, que és terrible. Molt bé. Bé, suposo que projectes de cara a l'any que ve, no sé si hi ha algun que li faci a vostè més il·lusió que un altre. Bueno, sí. O que li faci més por que un altre. No, la veritat és que
tenim projectes xulos, no? Ara, bueno, tot el canvi d'elets, la nova deixalleria, ara entres d'una nova licitació de jardineria, no? Que també tenim ganes de fer, donar-li una volta, no?, al poble i donar-li una miqueta més de color i, bueno, i arreglar costum, bueno, i arreglar sí, tot perquè això. Encara que estiguin rodejats d'un paisatge tan meravellós com les muntanyes de Cervelló, floretes s'han de posar. S'han de posar algunes plantetes, no? Sí, sí. Bueno, també tenim un moment de amb el tema de l'aigua, la sequia, que no, que posàvem, però bueno, alguna coseta sí que hem de fer i donar-li una volta. Hi ha moltes plantes autòctones que... Hi ha moltes que es poden posar sense cap problema. Jo ara, quan venia de casa, he passat per un carrer aquí a Esplugues i jo dic, l'acaben de reformar. Jo dic, el veig ràpid. El carrer està... És que no hi havia arbres. No sé si és que els han tret i en posaran, però la sensació de no tenir arbrat en un carrer és una mica tristona, eh? Més en ciutats que són més de pedra, i sí, no més ciment. Cervelló és que miris on miris, veus muntanya i veus arbres. Sí. I a més tenim molts arbres als carrers. A vegades jo penso que massa, perquè en alguns carrers que els van fer molt, molt, molt petits, en el seu moment van posar al mig arbres, a més, i són i moreres, final, no? Hi ha moltes moreres que tenen molt... No, això tampoc és una prioritat, però s'acabaran canviant, perquè les moreres no és el millor arbre per a aquestes moreres que tenim nosaltres. Sí que fa una ombra, el refugi climàtic, ara en aquests moments que fan tanta xafogó a l'estiu, però a canvi, clar, és que s'enreden per les canonades, pels cables, no sé què, i ho trenquen tot per sota terra. I en algun moment s'haurà de fer un pensament. Un pensament i un canvi de... Bé, tenim 13 minutets de programa, però no ens en podem anar sense parlar de les festes de Nadal i de Cap d'Any i de Reis que hi hauran a Cervelló. Comencem una mica pel que han fet fins ara, no? Perquè aquest cap de setmana passat han tirat la casa per la finestra i han fet una multitud d'activitats. Vaja, jo que els segueixo per l'Instagram... Bueno, he vist unes quantes que dius, mira, escolta, no està malament això. Sí, però sembla que hem tirat la casa, però no l'han tirat, perquè la veritat és que tampoc hem fet una gran despesa. Jo vaig dir, quan vam encendre les llums, escolta, no són les llums de Vigo, però són les nostres llums, i és el nostre poble, i al final t'estimes. Vam fer una fira de Nadal que és molt familiar, és molt bonica, a la Rambla, cada any la fem, les botiguetes que es posen o les paradetes que es posen són gent del poble, i a més vam aprofitar l'oportunitat, a banda de fer el concert de Nadal de l'Escola de Música i que es va presentar la Nadala, que és molt bonica també, fet amb nens i nenes d'aquí de Cervelló, es va presentar una geganta nova. Es va presentar una geganta nova als gegants que han fet. Es va fer una nova veïna de Cervelló. Una nova veïna, es va fer una xocolatada i amb els encaputxats diabòlics doncs vam encendre les llums de Nadal. I bueno, sempre és un moment per retrobar-se, després d'uns mesos, després de les festes, retrobar-se amb els veïns a la Rambla. Doncs és molt maco i aprofitar també per comprar coses doncs, per l'amic invisible. Per ja està, perquè la resta és el Pare Noel o són els reis els que ho porten. Cadascú que ja escull... Hi ha qui ho escull tot, eh? Això és com quan arriba la castanyada que ho escullen tot, no? I ara aviat, molt aviat, abans de Nadal, tenim algunes coses que són molt interessants, que això es pot consultar bueno, a l'Instagram o a la pàgina web de l'Ajuntament. Es presenta una nova entitat que es diu... Fotofotos. Fotofotos. Fotofotos, fotofotos. I que ja la portaré aquí perquè... Serà alguna cosa de fotografia, perquè perquè el nom pot despistar. Són una gent magnífica, que tenen càmeres de fotos, no tenen telèfons. A veure, tenen telèfons, evidentment, però... I que fan obres d'art. És una meravella. De fet, el calendari de l'any 2024 de Cervelló són fotos seves i també un petit homenatge amb una foto del que va ser fotògraf de l'Ajuntament durant més de 30 anys, en Sarret, no? Que era fotògraf de l'Ajuntament i amic i que bueno, ens va deixar aquest any, malauradament, i li volem també fer un homenatge. Doncs presentarem aquesta nova entitat, que tenen la intenció doncs, de fer cursets, de que la gent es retrobi una altra vegada amb l'art de la fotografia, perquè és veritat que ara
Tothom més pensa que és fotògraf perquè té un mòbil a la mà. Sí. I no és cert, hi ha moltes coses d'enquadre, l'aire, els colors, la composició, i jo penso que podem... És una ciència. Fins i tot la fotografia analògica i els revelats que es feien abans, doncs, podrien ensenyar a molt joves per... Que bé! I després també tenim, en segle IX, tenim la companya Gemma Nogueroles, que és una artista, gran artista, que farà una exposició divendres, però aquesta vegada ja no porten un artista de fora, sinó que és ella la que fa l'exposició amb fotografies i poesies de gent. És també molt bonica, te la recomano. Sí, estarà dies aquesta exposició, que estarà a l'Ateneu també. Estarà a l'Ateneu, sí, i ja, si vens ja quedarem perquè ja veuràs com t'agrada. Doncs ja miraré també d'aconseguir aquest calendari, perquè jo que se m'acaba el calendari del 2024, que el tinc posat al despatx de la Claire Corbin, no? Us portarem uns. Tenim allà uns dibuixos meravellosos, vull dir, tenen molt bona traça els calendaris de Cervelló. Gràcies. I de cara als Nadals i sí, de cara... Sí, el dissabte, no sé si és 17 o 16, al matí, amb els més petits, anem a buscar tions. Mira a veure on. Perquè és que els boscos de Cervelló són màgics i són molt bonics, i llavors surten tions. Quan arriba el Nadal comencen a sortir tions, i llavors anem amb una colla de nens petits i els donem de menjar, etc. I després, alguns doncs, se'n van a casa d'aquests nens. Ah, molt bé. I a la tarda doncs, fem el Pare Noel, que aquest any hi ha un canvi, perquè el fèiem a la pista semicoberta de Cervelló, i com hem començat les obres, són d'aquestes coses que ja hem parlat tantes vegades. Que... I quan es fa? Doncs ja hem començat les obres de la pista semicoberta, per fi, i estarà uns quants mesos. És que en pocs metres quadrats allà hi ha una activitat esportiva brutal. Sí. Sí, vull dir que s'utilitza moltíssim. Doncs ara hem tancat la pista semicoberta per les obres, i llavors el Pare Noel, que ho fèiem allà, s'ha traslladat a la plaça de l'Ajuntament, que ha quedat també molt bonica, s'ha posat de llums, i aquests dies doncs, la tancaran per començar a preparar tot per aquell dia. I després, bueno, doncs clar, durant el Nadal, doncs, la nit trail, que també faran, i, bueno, i sobretot el sí de totes aquestes festes, que són els reis, que suposo que estaran preparant les coses ja per començar a caminar, perquè venen de tan lluny. Ja, i la clau ja la tenen preparada per deixar-los la clau? La clau la tinc jo tot l'any. Sí, tot l'any? Sí, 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 i la tinc ben amagadeta, que no me la robi ningú. Aquell dia li deixo i obre totes les cases de Cervelló. Sí, sí, a més amb els leds i les plaques fotovoltaiques, no? Molt bé, doncs, res, tenim res, 5 minutets per parlar-ne. Acabem un any que no ha estat un any dels més difícils que s'han viscut en aquesta darrera dècada. Uh-huh. Quines perspectives li veuen al 2024? Anava a dir 25-24. Bones. Tenim molta il·lusió, no? Tenim projectes xulos. Jo penso que les perspectives per Cervelló són bones, perquè s'ha fet molt bona feina de base, molta feina de la que no es veu, de la de tapar forats, que... I a vegades això no ens ha permès fer les coses de detall, o el que dèiem, de fer una jardineria més bonica, o posar colors als parterres, o... Però jo penso que era necessari. Tota aquesta feina que s'ha fet, bueno, el que estem la pista semicoberta, d'arreglar el sostre, o el que encara farem d'arreglar les goteres del pavelló, tot això era necessari i tot això ja està o fet o en marxa o a punt d'acabar-se, i això ens permet doncs, obrir els ulls a nous projectes, alguns bonics com el que deia de l'Anella Verda, o de buscar racons a Mencant al poble, com el que vam fer al costat de l'Ajuntament amb Cervelló Solidari, amb rajoles fetes per artistes i per entitats del poble. I jo penso que és l'hora d'això, de posar les cireretes al pastís, el gran pastís que és Cervelló, i obrir-lo sobretot a la natura i a la ciutadania. Jo penso que també en temes d'activitats d'entitats i de celebracions i festes, doncs és un municipi molt viu. Hem aconseguit passar de ser això un municipi dormitori a ser un municipi tranquil, però amb molta cultura, amb molt d'esport, amb molts temes socials. Un municipi
el que dèiem en alguna ocasió, que la gent jove no vol marxar-se, però la gent gran tampoc. I quan acaben de vendre la seva casa perquè ja s'han fet grans, ara s'organitzen, es baixen al poble i volen baixar-se al poble. I això és molt bonic. I com que tenim en perspectiva, doncs fer habitatge, que també m'hem comentat en alguna ocasió, fer habitatge assequible, social, de lloguer o de venda, al nucli urbà, doncs jo penso que tot aquest jovent que no vol marxar-se es podrà quedar. I tota la gent gran que també vol baixar al nucli urbà, doncs podrà baixar. Uh-huh. Les perspectives jo penso que són bones i molt positives. Pues res, senyor regidor, s'ha de girar feina, eh? Sí, estem ben entretinguts. Sí. Sí, perquè moltes coses d'aquestes són cosa meva. Passen al carrer i el carrer, la calle és suya. Però això al final, quan el treball t'agrada, és que no és treball. Al final són, bueno, són projectes que ens engresquen molt. Ens apassiona fer tot el que estem fent. Doncs molt bé, senyor alcalde, senyor regidor. A vostè, a les seves famílies i a la gent de Cervelló els desitjo que tinguin molt bones festes de Nadal i una bona entrada d'any, perquè estarem la pròxima vegada que ens veiem ja serà 2024. 2024. Uns quantos tacos más, ja, vull dir que totes aquestes coses ja van passant factura, però molt agradablement. Jo l'any que ve ja canvio de dècada, a més a més, o sigui, sí? Serà un any important. De dècada vol dir que canvia el 5 pel 6? Sí. Ah, mira, benvenido. Benvenido a la dècada prodigiosa. Doncs molt bé, doncs moltíssimes gràcies per aquest darrer programa de Panorama Municipal i a vostès també per haver estat amb nosaltres en aquest pont estrany que sempre ja abans de les vacances de Nadal, desitjar-los que tinguin molt bones festes, molt bon any 2024, que ens tornarem a veure al gener, això tinguin claríssim, i que ja saben que en aquest programa de tant en tant el senyor alcalde ens porta companyia i de tant en tant podrem posar també les línies telefòniques obertes, però a vegades quan hi ha convidats val la pena centrar-nos en els convidats. Moltíssimes gràcies i bon Nadal. A reveure. Bon Nadal, bones festes.